Bona vesprada. En primer lloc anem a presentar-nos. El nostre grup està format per Sofia Ernesto, Lorena García, Antolín Rabanete, Sara Tomàs i jo, Irene Domínguez. Anem a parlar de l'educació literària i la seva integració en els aprenentatges lingüístics i al llarg d'aquesta exposició tractarem d'abarcar els punts que hem trobat més rellevants al llarg de la nostra investigació. Primer introduirem la temàtica definint què són la llengua i la literatura. Després tractarem de resumir l'evolució de l'ensenyament de la llengua i la literatura al currículum de primària fins a l'actualitat. També parlarem de la relació que hi ha entre llengua i literatura i ens plantejarem diverses preguntes, com si cal estudiar literatura per aprendre llengua i propostes per tal de millorar l'ensenyament d'aquestes a l'escola. A més, tractarem de sortir de l'entorn educatiu com a tal i parlarem de la literatura en la societat i en la vida quotidiana i pròxima als alumnes. Per finalitzar, exposarem una breu conclusió personal al voltant del treball. La lingüística es defineix com la ciència que estudia l'origen, l'evolució i l'estructura del llenguatge i la literatura com l'art d'expressió escrita o parlada. És a dir, la lingüística estudia l'evolució i les formes de la llengua que, al fi i a la cap, ens han arribat al llarg del temps gràcies a la literatura. I, per tant, llengua i literatura formen part d'un tot que, si desvincularen, perdria el seu sentit. Aquesta frase de Voltaire, l'escriptura és la pintura de la veu, reflexa molt bé com la literatura, mitjançant el llenguatge escrit, ens ha deixat innumerables obres que no només conten històries, sinó que són origen i evolució del que coneixem com a llengua avui dia. Ara anem a veure l'evolució de la literatura al currículum. I és que l'ensenyament de la llengua i la literatura ha constituït un punt crucial de l'aprenentatge en tots els individus, inclús ara, però també des de l'antiguitat. En moltes cultures i en moltes èpoques de la història podem coincidir en que la literatura és una part molt important en l'educació de tot el món. Centrant-nos en la llengua i la literatura, podem concluir que l'una és necessària per a que l'altra s'entenga i viceversa. No necessàriament han d'estudiar-se per separat. És tot una cohesió que ha d'anar conjuntament per a crear persones amb capacitat crítica, que és al final és la finalitat que té tot ensenyament. Doncs ara anem a veure un poquet tota aquesta evolució de l'ensenyança literària. L'escola sorgeix a l'edat antiga, l'època dels grans filòsofs, i el seu ensenyament estava dividit en tres. Per una banda, l'ensenyament esportiu, d'altra banda, el de la llengua i l'escriptura, i per altra, l'ensenyament militar. Aquest ensenyament de la llengua i l'escriptura, que és el que a nosaltres ens interessa, es basava en copiar i repetir dictats i construir textos a partir de models eclesiàstics i religiosos. Tot aquest model educatiu va canviar quan sorgeix l'impremta. Tot aquest model anterior va canviar amb l'invenció de la impremta al segle XV, que es va passar del model de còpia i dicta en un model basat en text i llibres per al treball escolar. Aquest ensenyament buscava la memorització bàsicament de tots els texts dels llibres. Bé, doncs passem ja al segle XIX, al principi del segle XIX. A Espanya va haver-hi una sèrie de canvis polítics i socials que van assentar un poc les bases d'un ensenyament literari. Es va establir un sistema educatiu generalitzat i obligatori i aquesta ensenyança literària es va usar com una eina de creació d'una consciència nacional espanyola. Un canvi molt important sobre l'ensenyament va ser la llei Moyano de 1857, que va establir moltes coses, però bàsicament el sistema educatiu es va dividir en tres nivells. Però no obstant això, l'ensenyament literari es continuava utilitzant com a un instrument per a nacionalitzar els alumnes i la seva lectura en veu alta potenciava aquest sentiment nacional. Per altra banda, en l'escriptura es treballava la còpia i resum dels textos literaris. Doncs va passant el temps i el pensament de les persones canvia. I amb què ens quedem és que al final del segle XIX la lectura es va convertir en una eina per a la formació moral.
de sensibilització i accessible per a tots els alumnes. Les lectures també eren triades amb intenció, no solament còpia, resum, entendre, i aquest model de lectura escolar es basava en la lectura dels textos i de fer activitats explicatives sobre aquest. A més, s'emfatitzava el bon ús de l'ortografia i se li donava una importància molt major que anteriorment. Aquest pensament va canviar i durant la dècada dels 60 es va renovar l'àrea de llengua a partir de diversos progressos de la lingüística. La literatura va deixar de ser l'eix de la formació escolar i es va tractar com un instrument i no d'una finalitat educativa. Per això es va crear la biblioteca escolar, on la lectura era una activitat lliure, personal i pluralitzada. A continuació tractarem la literatura al currículum actualment. Com hem vist anteriorment, la literatura es basava en la còpia de textos per aprendre ortografia, però això va començar a canviar a Espanya durant la reforma dels anys 60, que és quan ja podem començar a parlar d'una certa educació literària. En aquesta educació literària, el text que els alumnes estan llegint, a més d'estar adaptat a la seva edat, aprenen ortografia i té sentit dins del seu context més pròxim. L'educació literària té com a objectiu crear lectors implicats, la qual cosa significa que els alumnes han de tindre una predisposició i gust per llegir llibres, es puguen arribar a sentir identificats amb el que llegeixen, sàpien identificar el sentit del text i conèixer els diversos elements que el componen. Durant l'educació primària, la lectura té una gran importància, ja que no sols ajuda a adquirir coneixements, sinó que també ajuda a les relacions socials i a conèixer millor les emocions d'un mateix. Actualment, al currículum apareix el bloc 5 d'Educació Literària, el qual assumeix la finalitat de crear lectors implicats en el procés de formació lectora. Per aconseguir això, es combina la lectura, la comprensió i la interpretació d'obres literàries que siguin properes als seus gustos i interessos. A través de la reflexió literària es dona suport al coneixement de les possibilitats expressives de la llengua. Es desenvolupa la capacitat creativa i crítica, donant accés al coneixement d'altres cultures i èpoques, enriquint així la seva experiència al món. Al llarg del currículum de primària podem trobar algunes diferències i similituds durant els 6 cursos quant al tractament de la literatura. Observem que alguns continguts es mantenen estables, com per exemple la identificació en els textos orals d'elements com personatges, narradors o rima. També l'adequació al llenguatge, com pot ser el volum o l'entonació, i l'autoavaluació de les dramatitzacions pròpies i la coavaluació de les dramatitzacions dels companys, sempre respectant els criteris acordats. El contingut que canvia més durant els 6 cursos de l'educació primària és el contingut d'escolta activa i lectura, ja que aquest va evolucionant a mesura que s'avança de curs. Això el podem comprovar perquè comencen amb una lectura compartida, passant a una lectura guiada i acabant amb una lectura autònoma i dialogada. Llegint primer obres de tradició popular, com poden ser els contes, i passant a obres de literatura universal. Es pot determinar que quan el curs és major hi ha una major relació entre l'educació literària i la lingüística, a través de l'elaboració de textos, ja siguin propis, relats o teatre. Això es practica durant tota l'etapa d'educació primària perquè des del primer curs ja es comencen a escriure poemes i contes encara que siguen seguint uns models. Bé, per concloure, m'agradaria afegir una frase de Joseph Conrad. L'autor només escriu la meitat del llibre, de l'altra meitat ha d'ocupar-se el lector, perquè considere que transmetre a l'alumnat que ells mateixos poden sentir, gaudir i reflexionar a través de la lectura és molt enriquidor i aquest hauria de ser un dels objectius principals de l'educació literària a l'escola. Hola, molt bona vesprada. Soc Antolín i vaig explicar la relació entre literatura i lingüística. Com ja sabem, la llengua és una eina imprescindible per a fer literatura, així com la literatura resulta quasi imprescindible per a conèixer la gramàtica de la llengua. L'ensenyament de la llengua està basat en la gramàtica, però sempre partint dels textos literaris.
cosa que comença a instaurar-se amb l'inici dels estudis reglats a finals del segle XIX. A finals de la dictadura, finals de la dècada dels 60, es va introduir l'enfocament estructuralista, on els textos literaris van passar a ocupar un segon pla i es va començar amb l'anàlisi de frases aïllades, basades en la vida quotidiana per a l'aprenentatge de la llengua. Amb l'arribada de la nova llei educativa LOCSE, l'aprenentatge de les habilitats lingüístiques partia d'una determinada tipologia textual, de forma que els textos literaris tornen a formar part tant dels llibres com de les classes de llengua. Com podem veure, història i objectius de les dues disciplines fan que llengua i literatura estiguen lligades dins l'àmbit acadèmic. A continuació respondrem a la pregunta «Cal estudiar literatura per aprendre llengua?». Gràcies al nostre estudi podem plegar a la conclusió de que trobem diferents motius pels que la literatura resulta necessària a l'hora de l'ensenyament de la llengua. I els motius són els següents. La motivació que aconsegueix el nostre alumnat, ja que la literatura sol estar basada en fets rellevants i autèntics de la vida real, cosa que acosta les lliçons als interessos dels nostres alumnes molt més que qualsevol tipus de text. L'educació humana que representa, amb la literatura es coneixen situacions que es fan servir per aprenentatge per a la vida real, de forma que també pot ajudar a la motivació dels nostres alumnes. El coneixement cultural que proporciona, ja que aquesta disciplina crea un context que facilita l'aprenentatge i coneixement de les diferents costums, tradicions, geografia i la història de la regió de la llengua en la que es parla. El coneixement cultural que proporciona, ja que aquesta disciplina crea un context que facilita l'aprenentatge de les costums, tradicions, cultura, geografia i història d'una llengua en concret. En considerar que la literatura forma part de la cultura, podem dir que quan estem aprenent literatura, al mateix temps també estem aprenent cultura. La potenciació de la comprensió lectora i la millora de la capacitat expressiva. La literatura ajuda l'estudiant a expressar la seva opinió i els seus sentiments, és a dir, un alumne que aprèn literatura aconsegueix una millor capacitat oral i expressiva i al mateix temps també aprèn a entendre millor els textos. I per últim, l'augment de la creativitat. Els textos literaris presenten diferents classes de registres, lèxics i estructures. D'aquesta forma, aconsegueixen una ampliació de coneixement lingüístic derivant en un desenvolupament de la creativitat per part dels nostres alumnes. I a l'apartat proposta de millora volem proposar un mètode avantguardista per a solucionar diferents errades que veiem. Aquestes errades són que la còpia de textos literaris no ajuda res a la motivació dels alumnes, entre altres coses perquè no tenen una finalitat escrita, l'èmfasi en la literatura infantil i els contes, que la majoria de contes i històries infantils no són reals i que no solen haver activitats de lectura autònoma a l'aula. Per tant, els alumnes mai poden elegir els llibres quasi mai poden elegir els llibres que volen llegir. Un dels mètodes per a fer front a aquestes errades és utilitzar alguns dels recursos TIC i entre ells nosaltres proposem l'aplicació de l'Eoteca o l'Historybird, que podrem veure el seu funcionament a continuació. Quan ens fiquem en aquesta web, podem triar registrar-nos com un professor o com a alumne.
Si marquem l'opció de professor, es pot crear una classe triant el nom, el col·legi, el país, el curs i l'assignatura. Així tenim dues opcions de pla, en el qual en un es paga i el gratuït et permet compartir històries. Una vegada ens fiquem en la classe, podem afegir als alumnes, creant-los un nom d'usuari i contrasenya. En l'apartat de crear trobem diferents imatges que poden promoure la creativitat i ens ajudaran a contar una història. En seleccionar una, podem utilitzar-la com una història o un poema. Quan seleccionem una imatge, ens apareixen automàticament diverses fotos que estan relacionades o són similars, per si després volem utilitzar alguna d'elles. En el requadre blanc podem escriure text concorde a la imatge que hàgim triat. Podem passar de pàgina i triar la foto que vulguem, decidint en quin costat col·locar-la. A més, podem convidar a un col·laborador perquè s'unisca a la creació de l'obra. Aquesta persona pot ser algú que estiga en la mateixa classe que hem creat anteriorment o una persona a la qual li manem un correu electrònic. Si marquem l'opció d'explorar, trobem diferents històries que la gent ha creat i amb les quals podem inspirar-nos per a crear la nostra pròpia. Jo vaig a parlar sobre el punt 4, que és la literatura en la vida quotidiana. Existeix una estreta relació entre literatura i societat. L'obra literària constitueix una representació dels elements ideològics que destaquen en l'època i en el context social en què es desenvolupa. La ideologia es construeix i es reprodueix a partir de les formes en què el que diem i creiem es connecta amb les estructures de la societat en què vivim. A més, la relació entre literatura i societat es pot analitzar des d'una perspectiva de gènere, en la que considerem que el gènere no és una categoria universal, sinó un concepte derivat de la nostra visió del món i de les relacions de poder. És la nostra interpretació de la realitat la que defineix la nostra percepció sobre les relacions entre homes i dones. En relació amb aquestes desigualtats entre homes i dones, que no són simplement diferències materials estables i immutables, sinó que són les construccions mentals d'aquestes relacions que generem. D'altra banda, tenim la qüestió de si la literatura és ficció o realitat. En la literatura es produeix un diàleg entre l'escriptor o l'escriptora, l'obra literària i el lector, on l'entorn social i cultural actua com eix transversal. Les representacions literàries reflexen el que la gent pensa, diu i fa en la societat. És a dir, la literatura es va construint en una simulació de l'acció humana. D'aquesta forma, no podem separar ni lo social ni lo cultural de la literatura, ni tampoc de l'acte de llegir. Sovint pensem que la literatura és una narració fictícia, original i creativa que ens fa desconnectar del món, malgrat que dins de la ficció sempre podem trobar un tros de realitat. En els contes, les novel·les, les obres de teatre, etc., sempre plantegem una ficció, però ficció no és el mateix que mentira. La mentira intenta amagar la realitat i la ficció tot el contrari. La protagonista
és la societat i ens conta la seva història a partir dels gèneres imaginaris. Hi ha diverses teories que analitzen la relació entre literatura i societat. La teoria del reflex, la teoria del reflex estructural, la teoria de cultura alta o cultura popular i la teoria de reflexió implícita. La teoria del reflex defensa que la relació entre literatura i societat és de tipus especular, és a dir, la literatura actua com un mirall que reflexa les virtuts i els vicis de la societat. D'aquesta forma, les obres literàries són un reflex de l'economia, de les relacions familiars, del clima, dels passatges, etc. D'altra banda, la teoria del reflex estructural defensa que és la forma de les obres literàries més que el seu contingut el que incorpora el social. La teoria de cultura alta o cultura popular té origen en les escoles del pensament marxista i defensa que la cultura actua com un mecanisme d'opressió, és a dir, que no reflexa el que la societat és, sinó una idea del que podria ser. I la teoria de la reflexió implícita defensa que la relació entre la literatura i la societat és de conformació. Per últim, vaig a parlar sobre la literatura i la seva relació en el context social dels xiquets. La literatura, encara que no és una disciplina, està present a l'escola com un saber amb propòsits de formació i ensenyament. La classe de literatura és una de les més rebutjades pels alumnes quan en realitat hauria de ser una de les de major gaudí. El principal problema d'aquesta literatura és que, en la majoria dels casos, els llibres són escollits pel mestre que no solen captar l'atenció de l'alumnat perquè no tenen relació en el seu context social. Això acaba desplaçant la literatura i qualsevol forma de reflexió, perquè cada xiquet té uns interessos. A més, hem de tenir en compte que no existeix una única forma de literatura que sol ser un conte o un llibre narratiu, sinó que en l'actualitat hi ha diversos recursos com diaris, jocs, reproduccions audiovisuals, publicitat, etc., que poden captar més l'atenció del xiquet i a més poden arribar a ser més motivadors per a ells. Per concluir amb aquest treball, podem dir que l'ensenyament de la llengua i la literatura als centres educatius ha canviat molt el seu enfocament al llarg del temps per tal d'apropar-se cada vegada més a la realitat social dels alumnes dins i fora de l'escola. Des de sempre, la classe de literatura i llengua ha comptat amb unes tradicions, uns propòsits i unes responsabilitats específiques, com són l'adquisició del llenguatge, la seva comprensió i la seva correcta elaboració. Encara que avui dia es tracta de superar les meres formalitats i abraçar també els aspectes més socials d'aquesta pràctica. Cal reduixar els camins d'anada i tornada entre ambdues pràctiques, la lectura i l'escriptura. Vincles que han de ser dissenyats pels docents, però que també són construïts per xiquets i els joves que participen d'aquest. En aquest sentit, i com diu John Cotondana, amb aquesta frase tan coneguda, qui s'atreveix a ensenyar mai ha de deixar d'aprendre. El punt central és la formació permanent dels docents, perquè siguin capaços de transitar per diversos espais i propostes, fora i dins de l'escola, construint sense prejudicis un espai educatiu connectat amb la realitat social i amb altres matèries, relacionant de forma sistemàtica en cada context i situació. I amb aquesta bonica frase de Daniel Penach, el verb llegir com el verb amar i somiar no suporten el mode imperatiu, tanquem la nostra exposició i us convidem a reflexionar per tal de canviar el concepte de llengua i literatura a les nostres escoles.